Els socorristes de la platja de Can Pere Antoni a Palma han tingut feina avui cap vespre per treure de l'aigua els banyistes que no han fet cas de la bandera vermella. I és que el bany s'ha tornat a prohibir avui per un vessament d'aigües brutes a causa de les pluges de les darreres hores. Un temps sí se podia venir, però ara ja no. És impossible venir. A més, molt mal olor. Precisamente hoy no he venido, y ni el domingo pasado, porque encontré que estaba el agua mal. Pedaç vermell i cartell per prohibir el bany també a la platja de Ciutat Jardí, on els residents s'han tornat a queixar de la situació. Pues fatal, que podría mirar de hacer algo, porque si no, si andas un poco despistado, no te enteras de nada. L'Ajuntament de Palma assegura que la solució arribarà quan es pugui construir una estació depuradora d'aigües residuals nova, un projecte que encara es torbarà anys. A Menorca, al port de Ciutadella, han continuat les fuites i els vessaments que s'han repetit durant l'estiu des que va acabar la reforma integral d'infraestructures impulsada per Port de les Illes. La institució assegura que el problema quedarà resolt quan es faci la segona fase de les obres, ja a la tardor. A Eivissa, els propietaris de finques al Parc Natural de Set Salines, on ahir es va registrar un nou vessament d'aigües fecals, asseguren que els pous estan completament contaminats. L'Ajuntament de Sant Josep ha anunciat que fins al gener no començaran les inspeccions per dur a terme la separació de les canonades de les aigües pluvials i les fecals.